L'ECAP ha incorporat millores en les eines de gestió dels problemes de salut a la història clínica dels usuaris. Entre aquestes podem distingir les millores fetes en el sistema de relacionar, evolucionar, periodificar o fer un cronograma dels problemes de la història clínica. L'evolució de problemes de salut ens permet traspassar la informació clínica del seguiment realitzat d'un problema de salut a un altre. Així, en els casos en què una patologia acaba derivant finalment a una altra, bé per la seva evolució natural, per la confirmació d'una sospita o per la concreció d'un símptoma o signe en una patologia concreta, podem necessitar reubicar aquesta informació prèvia sota una etiqueta diagnòstica diferent. Per fer-ho, haurem de situar el ratolí sobre el descriptor del problema final i clicar al botó dret del ratolí. Seleccionarem l'opció «Com a evolució de» per accedir a la pantalla següent. La pantalla ens mostrarà en la part superior, sota l'encapçalament «Diagnòstic evolucionar», el diagnòstic que havíem escollit en la pantalla anterior i que serà el que quedarà com a definitiu i el que s'abocarà la informació dels diagnòstics que hi vulguem fer evolucionar. A la part inferior, sota el títol «Disponibles per evolucionar», veurem el total de diagnòstics del pacient i d'entre ells, clicant el checkbox corresponent, n'escollirem el que vulguem evolucionar. Un cop marcat el diagnòstic que volem evolucionar, clicarem el botó amb la fletxa verda cap amunt amb el textual «Afegir marcats els evolucionats». En fer-ho, el diagnòstic escollit per ser evolucionat se'n situarà al camp mig, sota el títol «Diagnòstics evolucionats», i se'ns habilitarà un camp amb el textual «A punt clínic» on podrem escriure informació sobre l'evolució realitzada. Seguidament, farem clic sobre el botó en forma de disquet per guardar els canvis. La pantalla següent ens mostrarà els canvis introduïts per si volem modificar o eliminar l'evolució a través del botó en forma de llapis o el d'aspa, respectivament. En tornar a la pantalla de seguiment o de diagnòstics, observarem que el diagnòstic evolucionat ja no es visualitza i el diagnòstic final o definitiu, en filtrar les cerques dels diagnòstics associats, ja conté la informació relacionada amb el diagnòstic antic. El botó dret del ratolí sobre una etiqueta diagnòstica també ens ofereix l'opció Relacionar. Aquesta funció, a diferència de l'anterior, ens permetrà establir relacions entre diferents diagnòstics, de forma que quan filtrem sobre algun dels diagnòstics amb relacions, ens mostrarà tots els seguiments dels altres diagnòstics amb els que està relacionat. El sistema de pantalla serà similar al que s'ha explicat amb la funció d'evolució, i l'única diferència és que en lloc d'evolucionar, en aquest cas, es faran relacions. Un cop realitzades les relacions, quan filtrem un diagnòstic amb altres de relacionats, se'ns mostraran tots els seguiments dels problemes relacionats amb el mercat. També podrem visualitzar els períodes temporals en què un diagnòstic ha estat actiu. Per fer-ho, amb el diagnòstic desitjat seleccionat, triarem l'opció «Períodes d'activitat». La pantalla generada ens mostrarà una escala temporal amb columnes de color sobre una escala mensual, que ens indicarà els episodis o èpoques en què el problema ha estat actiu. Clicant sobre la barra de color, se'ns obrirà una pantalla en fons blau que ens donarà detalls de l'episodi temporal seleccionat. L'opció del menú històric ens permetrà visualitzar amb detall els episodis oberts i tancats sobre el problema seleccionat. En la pantalla ens apareixeran les dates en què s'han iniciat i tancat els episodis del problema seleccionat i amb els botons que figuren al marge dels períodes en què ha estat actiu el diagnòstic podrem veure el detall de les prescripcions que el pacient tenia actives en aquelles dates, els seus diagnòstics, les notes de seguiment generades i les variables que s'hi van associar durant aquell període.